En primer lloc, m'agradaria... Sisplau. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies al Pep, al míster i a tots el staff tècnic per donar-nos l'oportunitat de viure tot això aquests 3 anys. En segon lloc, donar-vos les gràcies a tots vosaltres per estar cada dissabte aquí. Us mereixeu la Lliga igual que nosaltres. I per acabar, el dia 29 us vull veure tots vosaltres aquí una altra vegada. La portarem aquí!